per un poble com aquest que tingui la fortalesa de mantenir 27 anys, que aviat és dit, gairebé 3 dècades, una festa com aquesta, en el bressol del català, de les homilies d'Organyà, en un temps en què més que mai s'ha de reivindicar la llengua i la literatura catalanes. Hosti, ja els he dit, anant i tornant moltes vegades aquests dies. Trobo que és d'un mèrit excepcional. Premi Planeta, ja veureu! Oda a Clavellina, nai! Estic buscant algú que pugui, que pugui editar les meves històries apassionants, històries de vida. Valentí Torró, Martí Gironell. Jo hi firmo aquí, Tracte fet. Tracte fet! Vinga. Hi ha ganxo aquí, Home, si aquí no hi ha ganxo... Aquí sí que hi ha ganxo! Estem orgullosos de les homilies, a més la prova la tens de la quantitat de gent que es mou i la gent que s'hi aboca en aquesta fira. No és una fira artificial com algunes que inventen por ahí i que funcionen un any o dos. Aquesta fira la gent d'Organyà se l'estimen, la volen, hi creuen, la defensen. Volíem venir fa 2 anys, però vam fer tard a l'hora d'inscriure'ns i aquest any hem tingut sort i aquí estem. Nosaltres venim cada any, ja fa molts anys que les editorials andorranes són presents a la Fira del Llibre d'Organyà i la veritat és que considerem primer de tot que és la nostra fira, és casa nostra i estem molt contents de ser-hi cada any i la veritat és que les xifres són molt bones, tant de participació com del retorn que tenim, estem molt contents. Bona part de la feina que has de fer ara, fer altaveu del que has viscut aquí, del que es fa, del que comporta una festa d'aquestes característiques. Vull dir que aquí també és, com s'ha demostrat, i pot continuar sent-ho, un gran indret a partir del qual mirar, ser referent i ser escoltat. I cada any millora, cada any es fan coses noves, amb els artistes, novetats, es busca incentius que fan que la fira funcioni perfectament. És una fira consolidada i el públic respon i la gent sap molt bé a què ve. Llavors, bé, estem contents. Hem fet contacontes per nens de la bombolleta, nodrir l'esperit d'històries amb valors i de coneixement del medi, dels Pirineus, tot això és molt important. Però tot això és una meravella, de l'oportunitat de trobar tants llibres i tantes oportunitats de nodrir l'esperit. Una fira en majúscules, és una fira que cada any funciona, que ens va molt bé, que ve molta gent i que és un èxit de públic i de venda. Jo crec que és una fira que cada any està més consolidada i que cada any l'anem renovant i fent algunes actuacions noves i perfeccionar-la bé, no engrandir-la gaire. Jo crec que estem a un punt de mantenir-ho així i incrementant molt sobre la llengua i sobre el català.